Posem ja el punt i final a este temps de medi ambient amb imatges de la crema de la palla de la xufa, una activitat agrària que precedeix la recol·lecció de la xufa, el llevat i assecat, imprescindible per a obtindre una horxata de qualitat d'ací a unes setmanes. Amb imatges d'esta activitat tradicional de l'Horta de València es deixem fins la pròxima setmana. Els esperem. Army couldn't hold me